Hola, bon dia. Bueno, avui faré una pràctica de plantació, vale? De la planta de temporada. Ara faré la cofrena globosa. Abans he preparat tota la terra, li fangada i ja té fems i tot. I ara passo a tirar el que és la llavor. Vale? Reparteixo tot el que és la llavor pel terret aquest petitet. Vale? Tenim diversos palterres. I llavors a cada un marcats i llavors a cada un fem una planta diferent de la planta de temporada. Si veig algun cop que caigo molta llavor en un mateix lloc, la separo una mica, perquè aquestes porta com un cotonet i s'ha quedat molt enganxada. A vegada fet això, passo a aixafar una mica el terra, així, perquè la llavor entri una mica a dins de la terra ja. I aquí tinc una petita griva amb terra i llavors agafo i grivo la terra aquesta i començo a tapar la llavoreta. Acabo de tapar la que sabeu una mica, d'acord? Ara representa que ja la llavor està tapada. Espero que us hagi agradat això, vale? Adeu, quedeu-vos a casa.